Bueno, sí s'ha presentat una esmena als pressupostos per part del bloc i al mateix temps tinc una altra del Partit Socialista. Si voleu la llegir, la debatim i ja veuré a quin acord repleguem. En els pressupostos de despeses, l'aplicació pressupostària 338.226 amb el nom Despeses diverses festes populars està dotada amb 76.000 euros. Des del bloc Compromís considerem que davant la situació actual són necessàries mesures excepcionals i és per això que pensem que les despeses supèrflues s'haurien de reduir en major grau. Amb l'estalvi que suposaria reduir aquesta aplicació pressupostària, l'Ajuntament podria destinar noves ajudes per a les famílies amb menys recursos. Per això sol·licitem que el ple sotmet a debat i, si s'escau aprovació, la present esmena relativa a reduir l'aplicació pressupostària econòmica de festes populars en el seu apartat de despeses diverses de l'import destinat de 76.000 euros per una reducció de 6.000 euros i crear una aplicació pressupostària amb el número que determina la intervenció denominada ajudes a persones amb escassa capacitat econòmica dotada amb 6.000 euros destinat a establir ajudes a les famílies amb escassa capacitat econòmica per fer front al pagament de l'impost de l'IBI.